S haurà d'acabar amb un diàleg, s'haurà amb una negociació de com es fa una consulta i com, i com, es, com s'organitza això. Eh, I si no s'arriba a aquest acord, la, com que penso que la consulta es farà igualment, doncs eh, sempre al final farà falta arribar a un acord, sempre al final farà falta dialogar sobre què fem amb tot això. No? Per tant, sí que me l'imagino. Però també hem de tenir en compte una cosa. Jo, que no vull la secessió, eh, tinc clar que alguna consulta d'alguna forma es farà, eh? Uh -huh. I, per tant, ens hem de preparar per tenir, per fer la nostra pedagogia i els nostres arguments, eh? Correcte. Es farà per què? Perquè en el cas que no es faci de cap altra forma, n'hi ha, hi ha una que és impossible d'aturar, que són les eleccions plebiscitàries. No és tan de bo el govern espanyol respongués d'aquesta manera. Ho, ho dic, ho dic, dic sincerament, eh? És a dir, el, el la... La gràcia és que no és difícil d'argumentar. Si és que, o sigui, jo... Vaja, jo no veig difícil argumentar les raons sí. per les quals s'ha de seguir dintre sí. d'Espanya. Jo, en però... I contrari, igual. No, però és que això, això hauria de començar primer, per sí. dir-li al senyor Bert que calli la boca una estoneta. Per no, no sí, home, bueno... Sí, sí, no no, no. no, no, hauria de començar per coses com aquestes, no, eh? I... Perquè, clar, tu no pots obrir una campanya matxacant no. amb els senyors que vols convèncer perquè... Senyors i, i senyores, i... que vols convèncer perquè no. es quedin a l'Estat. I, i, I vosaltres us haureu d'acostumar a que... A Qui som els que voleu la secessió... Nosaltres tres. Ah, nosaltres, no. nosaltres, ah, no. els que voleu la secessió, us, us haureu d'acostumar que ha d'haver un debat en igualtat de condicions i que, per tant, ningú s'ha de callar. Joan Carles, nosaltres Carles, volem no, consulta... Mira, Ara que dius que ningú s'ha de callar...